Hola, bon dia. Seguim amb la nova secció de, de contacontes i avui, uh, uh, avui farem el procés, farem una acció conta del que és important del Petit Príncep. Vaig necessitar molt de temps per entendre d'on venia. El Petit Príncep, que em feia moltes preguntes, semblava que no sentís mai les meves. Van ser paraules dites per casualitat que, de mica en mica, m'ho van revelar tot. Així, la primera vegada que va veure el meu avió, no dibuixaré pas l'avió, és un dibuix massa complicat per mi. Em va preguntar: què és aquesta cosa? No és cap cosa, això vola. És un avió, és el meu avió. Estava orgullós de fer-li saber que jo volava. Aleshores, va exclamar: com? Has caigut del cel? Sí, vaig dir amb modèstia. Oh, mira que curiós! El Petit Príncep va fer una rialla molt bonica que em va irritar molt. M'agrada que la gent es prengui les meves desgràcies seriosament. Després va afegir: aleshores tu també vens del cel. De quin planeta ets? Immediatament vas entreveure una llum en el misteri, la seva presència, i el vaig interrogar bruscament. O sigui que vens d'un altre planeta? Però no em va respondre. Movia el cap suaument mentre mirava l'avió. És clar que amb això no pots venir de gaire lluny. I es va tancar en un somiig que va durar molta estona. Després es va treure el meu bé de la butxaca i es va submergir en la contemplació del seu tresor. Ja us podeu imaginar com em devia intrigar aquella mitja confidència sobre els altres planetes. I, és clar, em vaig enforçar per saber-ne més coses. D'on vens, jovenet? On és casa teva? On te'l vols endur? El meu bé, em va respondre després d'un silenci meditatiu. El que està bé de la caixa que m'has donat és que a la nit li servirà de casa. És clar, i si ets bon noi, també et donaré una corda per lligar-lo durant el dia i una estaca. Aquesta proposta va semblar que sobtava al Petit Príncep. Lligar-ho? Quina idea més estranya. Però si no el lligués, anirà a mudar i es perdrà. I el meu amic va fer una altra rialla. Però on vols que vagi? A qualsevol lloc, recte endavant. Aleshores el Petit Príncep va observar greument. És igual, és tan petit a casa meva. I amb una mica de malenconia potser va afegir: recte endavant no es pot anar gaire lluny. Bueno, espero que us hagi agradat el conte d'avui i
Fins un altre vídeo. Adeu!